L'associació Arrima't al Comerç de Sueca i l'entitat bancària Rural Caixa signaren ahir un conveni de col·laboració a través del qual els associats a este col·lectiu podran beneficiar-se d'una sèrie de serveis. A la signatura del conveni assistiren comerciants del poble. La principal ventaja que creo yo que tiene es el ahorro de costes en un servicio muy demandado por el comercio, que es el datáfono, el TPV. Cada vez que se pasa la tarjetita por el cacharro para que el comercio pueda cobrar. Pues las tarifas que tenemos aplicadas a un comercio normal, pues digamos que son mucho más elevadas que las tarifas que en estos momentos hemos conseguido sacar para la asociación. Hay otras muchas, por ejemplo las tarjetas que se van a estampar a nombre del comercio, que bueno, pues eso aún redunda en un ahorro superior de costes y bueno, pues toda la gama de productos que ponemos a disposición con tarifas diferentes de las estándar para la asociación, claro. Després d'uns mesos en marxa, Arrima't al Comerç de Sueca continua el seu creixement. Són molts els establiments que s'han adherit ja a esta plataforma. La gent té ganes de fer coses, la gent veu que el comerç està un poc mort. I nosaltres confiem que el comerç local, municipal, és el que avui, al final, a la llarga, és el que valdrà. No les grans superfícies, que la gent no té eixa proximitat de tu a tu, i que la gent li pugui explicar el producte, és a dir, tu vas allí, compres pel preu, però no hi ha una informació directa, no? Des del dia que la presentàrem, que foren alrededor de 100 persones que vingueren, nosaltres no hem parat de fer coses, de manejar-nos. Això del banc que s'afirma avui, però és una llavor que duem des del dia del dia d'avui, ja tenim tots els bancs parlant de nosaltres. De l'11 al 13 de juny, Arrima't al Comerç de Sueca promourà la primera Fira Outlet. Tindrà lloc a les instal·lacions de Sueca Park. El pròxim dilluns serà presentada esta iniciativa davant els mitjans de comunicació en el transcurs d'una roda de premsa a la que assistirà també el regidor de Comerços, Gaspar Jordán. El periodista i escriptor de Sueca, Emili Piera, va participar ahir en la Setmana Cultural de les Escoles Carrasquer. Piera els va parlar als alumnes del món del periodisme, un tema que els va interessar molt. De fet, els xiquets i les xiquetes no s'amagaren i inclús plantejaren dubtes al periodista. Avui m'ha tocat sessió doble, perquè primer he tingut que parlar a xiquets de 11 anys i ara a xiquets de 12. Trobe. I explicar-los què és el periodisme, per què serveix un diari i tot el demés, és una miqueta complicat perquè hi ha que adaptar-se al seu nivell de coneixements, no? I d'experiències. Però jo crec que esta matí he tingut sort, trobe, perquè la classe que m'ha tocat, ara me'n toca una altra i no sé quin resultat donarà, ja m'han advertit que m'apretaran més, però els xiquets un poquet més menuts m'ha sorprès fent moltíssimes preguntes. El que vol dir que d'alguna manera un fenomen que al principi es rebota prou, perquè no és ni esportiu, ni una aventura, ni és una cosa pròpia de la seva edat, ni res, que pot ser els resulta bastant indiferent. Crec que al final ho han vist com una cosa, com un camí, no? Un camí que per el qual transiten moltíssimes coses i és com si de repente descobrires que a més de camins n'hi ha carreteres i a més de carreteres autopistes, no? Un poc seria per a ells el descobriment de la complexitat del món de la comunicació i tal, no? Feia moltes preguntes, és la cosa que més m'ha sorprès, preguntes des de previsibles com si costa molt fer un diari o a quina edat vaig començar a fer de periodista, fins a preguntes molt més interessants, amb més suc i tal, no? Sobre per què els diaris diuen coses diferents, per què es contradiuen, en fi, totes aquestes coses, no? Pensàrem que seria interessant organitzar una setmana cultural, que és una setmana llarga, perquè ja portem 15 dies, d'actes culturals al voltant de la Fira del Llibre, perquè tradicionalment l'APA organitza una Fira del Llibre en valencià i pensàvem que això hi havia que donar-li més consistència perquè els xiquets participaren més i digueren algunes coses que pogueren agradar-los. Este matí s'ha reprès la 6a edició de Mostra Sonora, que, com saben, ve celebrant-se a Sueca des del passat cap de setmana. Al Centre Municipal Bernat i Baldoví, avui els protagonistes han sigut joves escolars del poble, amb edats compreses entre els 11 i els 14 anys. Tots ells han gaudit de l'espectacle Harald Marmolista, a càrrec de UEF Grup de Percussió, amb direcció escènica del director de l'Escola Municipal de Teatre, Carles Rollo. Esta nit, a partir de les 9, tornarà a representar-se, esta vegada per a tots els públics i amb entrada gratuïta. El certamen entra en la seva recta final este cap de setmana. A continuació, en el programa Calidoscopi, els avançarem la programació prevista.
I acabarem avui amb imatges de l'exposició del tercer concurs de joguines reciclades que promouen la Regidoria d'Educació i la Ludoteca Municipal. Pot ser visitada fins el pròxim diumenge a l'Espai Moret de la Sala Els Porxets. Amb aquestes curioses creacions els diguem adeu. Tornem a més notícies el pròxim dilluns. Mentrestant, que passen un bon cap de setmana. Adeu. Ara jugarem xiulant, ara jugarem xiulant, ara jugarem xiulant.